I després de la neteja arriba ja l'hora de la reconstrucció. Àngela García, com es desenvolupen avui aquestes feines? Conta'ns. Bon dia, Déu. Un dia més som aquí a Sant Llorenç, però em dic que en aquests carrers comença a establir-se una realitat, una normalitat relativa, ja que ja no veiem aquells caramulls de fens que hi havia fa uns dies, sinó que ara el que es precisen ja són unes feines una mica més concretes. De fet, avui han arribat aquí a Sant Llorenç al voltant d'un 350 voluntaris, gran part d'ells però han estat professionals, picapedrers, fontaners, electricistes, protecció civil, ens deia que era això el que avui feia falta. Tot això ho han trobat aquí, als carrers de Sant Llorenç, però a banda de les cases particulars que intenten anar a restablir llum i aigua, també el que hem vist ha estat els comerços. Ha vengut fins aquí el conseller Iago Negueruela, s'ha reunit amb una vintena d'empresaris que estaven preocupats perquè no saben com ara han de tornar a arrencar. Per això el conseller s'ha compromès a establir una línia d'ajudes immediata i a fer d'intermediaris amb aquestes financeres perquè avancin els seus pagaments, ja enviïn dobbers en aquestes empreses i no hagin d'esperar tota aquesta paperassa burocràtica que requereix aquest procés. A banda d'això, també ha anunciat que ha posat en marxa una nova línia d'ajudes, sobretot per a maquinària pesada, ja sigui per als tallers o també per a altres empreses com puguin ser fusteries. Han xerrat amb algun d'ells i molts coincideixen en que hauran de començar de bell nou. Antoni només ha pogut posar en marxa una de les màquines de la seva fusteria i de la tenda de mobles just ha pogut salvar aquest mar de fusta. Van entrar 30 centímetres, però ara he mirat de posar en marxa qualque màquina se n'ha posat. I aquí el companyero que se n'ha duit totes les màquines, jo encara les tenc les màquines aquí dins la fusteria, qualcuna no s'ha posat en marxa, ja veurem els pròxims dies que vinguin electricistes i tal, a veure com estan les màquines. Amb situacions similars, avui hi ha més de 25 comerços a Sant Llorenç. Quan primer hem de pintar i després tot el mobiliari no tens res, ni un cepillo, ni un secador, ni tens res. O sigui que necessitem, però bueno, estem vius i ja està. Tots s'han reunit avui amb el conseller de Treball, Iago Negueruela. El conseller ha anunciat que obrirà una línia d'ajudes immediates perquè els doblers arribin aviat i no s'hagi d'esperar tota la burocràcia administrativa. Recuperar cuanto antes la normalidad de las empresas, sabiendo que alguna está muy seriamente dañada y que tendrá pues, que tardar un tiempo en volver a recuperar la normalidad. Pel que fa a les cases particulars, avui la gran majoria de les feines ja s'han centrat en arreglar claus de llum, endolls i tuberies. Més de 300 especialistes de tot Mallorca s'han presentat voluntaris. Fem brigades de neteja encara i en breu sortiran les brigades d'electricitat, fontaneria, els oficis, per veure si poden donar de serveis una altra vegada al poble. Bueno, ahir varen venir a ajudar un poquet en les tasques de llimpies i tot i varen quedar ja amb un veïnat. Avui ja no ens hem apuntat en un voluntariat, però ja veníem baixita, diríem, i anàvem cercant per les cases electricitat i fontaneria, que és la nostra professió real. Nos hemos encontrado, o sea, niveles de agua que superaban metro y medio, dos metros de altura, electrodomésticos que directamente se han tenido que tirar. El problema més gràcies són que totes les tuberies estan embossades. Les fan ja entrat dins la tuberia i clar, totes les lletres estan plenes de porteria, tal i qual, i s'han de fer netes. A partir d'ara ja, les tasques que requereixen són més tècniques i d'altres ja més minucioses.